Uns 40 alumnes de l'escola Xarxa de Berga han visitat avui els estudis de la televisió del Berguedà. Els alumnes han pogut conèixer de la mà del director Manel Medina que a la televisió no tot és veritat. També han pogut conèixer quin cost té fer televisió, com s'autogestiona la televisió del Berguedà a través de la publicitat i també el cost que té fer un anunci de publicitat i el rendiment del mateix. Josep Tarrés els ha ensenyat com es fa una emissió en directe, el so, la realització, el sistema de gravació, la continuïtat i també han vist l'ampli arxiu d'imatges del que disposa el canal, amb més de 20 anys de vida. Un cop acabada l'explicació han pogut veure com s'elabora un reportatge i també han conegut quina és la millor manera d'enregistrar una imatge. Amb la xarxa es tancava la sèrie de visites que han fet els escolars de la ciutat aquest curs escolar 2011-2012 i de cara a l'any vinent continuaran obertes a qualsevol centre. El que intentem fer és sempre producte del Berguedà.